Hola, bon dia, què tal? Avui que gravem aquest programa hem arribat a 7 graus sota zero. Estem a la riera de Sant Pere. Podeu veure el riu glaçadet. Estem en un moment doncs, realment fresquíssims i esperem que no es desglaci abans que s'acabi l'entrevista. Avui és d'aquells programes que fem, que és el primer de l'any 2022, és el programa 41, i que no em faria gaire gràcia haver-lo de fer. No per la persona que ens acompanyarà, sinó per el contingut. Vostès mateixos jutjaran un cop s'acabi el reportatge. Avui estem en companyia de l'Anna Girbau, que podem dir de l'Associació de la Vall Verda. Exacte, bon dia, Sebastià. Bon dia, perquè heu estrenat any i estreneu associació. Exacte, hem estrenat l'any constituint-nos com a associació formal. Sí, sí. Realment, vosaltres que us vaig seguint a les xarxes, quedo astorat del que arribeu a fer. I és que no sé com definir-ho, eh? Una mica l'incivisme que hi ha, que només de veure les imatges ja queda sí, reflectit, sí. No? Sí, sí. Nosaltres el que fem és bàsicament recollir la brossa que trobem pels entorns naturals. Val a dir que aquest és un problema generalitzat, que no és ni a Catalunya ni a Europa, sinó que és arreu del món. I realment et quedes molt parada de veure tanta brutícia en aquests espais naturals, però també, evidentment, en entorns urbans. Perquè vosaltres, com fa que esteu, diguem, al peu del canó, sí, oficialment, no com a associació? Nosaltres vam començar així com una idea, una com mica... Com va venir la idea, exacte? Doncs amb la meva germana, un dia d'agost del 2020, entre una pandèmia i una altra, doncs parlant de que sortíem a caminar, ens agrada molt anar a caminar, i ens adonàvem doncs, que els entorns estaven molt bruts. I de manera voluntària ja anàvem recollint, no? I vam dir, home, doncs per què no ho fem de forma més habitual, engresquem a la gent, perquè també hi ha gent que també ho fa de forma anònima i voluntària, i també ho comencem a publicar a les xarxes una mica també, nosaltres diem que també ho fem com a acte polític, no? De dir, ostres, el que estem reclamant no és només que les administracions es posin les piles, sinó que també la població doncs, entengui que tenim un problema molt greu, no? I que ens hem de tornar a vincular amb la natura i que la natura és un espai públic i l'espai públic és de tots i, per tant, hem de treballar en comunitat, hem de treballar en xarxa, hem de tornar a recuperar tot aquest sentiment de pertinença a la comunitat. Vosaltres feu aquests entorns, però si ens n'anem als nuclis urbans, ho veiem cada dia al costat dels contenidors, matalassos, mobles, quan t'ho passen a buscar a casa, quan no tens, com aquell qui diu, cap problema per poder-ho traslladar i que ho tinguem tan còmode de deixar, que a vegades alguns s'han de desplaçar fins i tot de poble per anar-ho a deixar i que no hi hagi manera de, sí, de conscienciar-nos, no? Jo crec que també hi té a veure una mica el model econòmic i social que estem vivint, és un model capitalista ferotge, llavors la gent quan es canvia els mobles o quan es canvia, no, algun element de casa, doncs ràpidament s'ho vol treure de sobre, no? I no té l'espera aquella de dir, ostres, doncs d'aquí una setmana el servei de la deixalleria m'ho pot venir a buscar, no? Si no és, jo això ja ho vull fora de casa meva, ho deixo aquí, bueno, i ja està, ja no és a dins de casa meva, no? I és una mica aquesta idea que també treballem des de la Vall Verda, i és que no és que el carrer no sigui teu, sinó és que és de tots, no? Perquè ara sembla que el que és públic és un espai és que públic. No és públic. I no és de ningú, no? Ja no em pertany, per tant ho puc abandonar a fora, no? I cal recuperar això, aquesta idea que l'espai públic ens pertany a tots, que hi ha d'haver un respecte, que hi ha d'haver un respecte per la gent, però també hi ha d'haver un respecte per l'espai
on transitem les persones, no? Perquè, a més, deixant tot allò, doncs, també dificultem, per exemple, gent amb mobilitat reduïda, doncs, que pugui passar, que, i això no es té en compte. I llavors anem a aquests llocs, com aquí, avui hem escollit aquest, doncs, perquè és un entorn magnífic, que està preparat per pícnic, per tant, la gent venen de casa, que porten les coses en una bossa, i que després la deixen aquí a terra, no? Sí, tan senzill és tornar-ho a agafar, portes, deixar-ho al contenidor. I a més tenim un contenidor aquí mateix. A més això, no? Sí, sí. I veus, no? Doncs tot al voltant de les taules plenes. Sobretot ens trobem molts mocadors, moltíssims mocadors, no? L'hàbit de, doncs, de mocar-se. Mascaretes, ara? Mascaretes, no? Mascaretes... Perquè se'n veuen... Sí que és veritat que durant la primera onada de o les primeres onades de pandèmia no en vam trobar. Ara en trobem més perquè la gent les porta a la mà, no? I llavors, doncs cauen... I ja no fan l'esforç de tornar enrere a buscar-la. Bueno, ha caigut, doncs ja està, no? Mascaretes, moltíssimes llaunes, moltíssimes, ampolles, però és que ens trobem absolutament de tot. Ens trobem ampolles d'aigua, ens trobem bolquers, no? Ens trobem... molta roba, moltíssimes sabates, que jo dic, no entenc per què trobem sabates, ens trobem absolutament de tot. És evident que ara, doncs, com que sou associació, si més no, us han de tenir una mica més en compte. Diguem, les administracions us fan cas, us escolten? Sí, de fet, ens hem constituït a Sant Pere per un tema, doncs, de... Bueno, va anar una mica per casualitat, va anar així. I les administracions, jo crec que, en certa manera, sí que ens escolten, però també es troben desbordades. Es troben desbordades i que aquest tema no s'havia plantejat. Llavors, a vegades, per exemple, ens responen, no? És que la brigada no és l'encarregada de venir a treure tot això, o la brigada no ho té per conveni, venir a recollir la brossa. O fins i tot, no? Quan venen amb el camió de les escombraries i les bosses són a fora, no recullen el que està fora dels contenidors, no? I allò queda allà. Ostres, et sorprèn, no? Llavors és dir, bueno, doncs potser cal que posem aquests temes a sobre la taula i... o ho incloem a dins els convenis, o contractem a gent que ho faci, o busquem solució. O fem alguna cosa, perquè vosaltres tampoc és la vostra obligació. No. Vosaltres aneu a caminar, vosaltres voleu gaudir de la natura. Nosaltres som persones absolutament voluntàries que ho fem per amor a la natura. Per tant, encara menys, no? Sí, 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 sí. I sí que tens la sensació de que... sí que és un tema que els preocupa a les administracions, però que una mica no saben què fer. No acaben de saber per on entomar el tema. Vosaltres, els llocs que habitualment netegeu, teniu per costum de tornar-hi a passar a veure què ha passat? Sí. Torna a haver-hi? Sí, sí. O sigui, no... Hi ha punts foscos... No curen. No, hi ha punts foscos, que a més nosaltres els hem posat molt a sobre la taula. Hi ha un punt clarament a Torelló, que és entre la frontera entre Torelló i Manlleu, que és el punt de la Miranda. Nosaltres reclamem molt aquest punt, no només per un tema mediambiental, com pot ser que s'embruti, sinó per un tema també... conflictiu. Evidentment, les cases de pagès del voltant no estan gens contentes i nosaltres reclamem, i mira, aprofitem també ara aquest espai per tornar-ho a dir, que creiem que és un focus de possible conflicte racial molt proper. Molt proper perquè ens ho han comentat, no? Doncs que allò pot acabar malament. Per tant, nosaltres sempre intentem vincular això, no? El tema també de medi ambient, però el tema social, el tema econòmic, el tema de una mica també de gestió comunitària. Va acompanyat de pedagogia també? Totalment, totalment, totalment. Indispensable. Indispensable. Sí que cal dir també que a les escoles es fa moltíssima feina i es fa molt bona feina. Els infants estan superconscienciats. I arriba l'adolescència
hi ha adolescents que evidentment no embruten i que són molt conscients, però n'hi ha d'altres, doncs, que tot el que han après és un moment, no?, de que les hormones estan descontrolades i prevalen, no?, altres coses. Però sí que és evident que la pedagogia és important. Molt bé, Anna, ja per acabar, sou associació, tot això us comporta unes despeses, per tant necessiteu agafar socis, per dir-ho d'alguna manera. Sí, sí. Què s'ha de fer? Va, anem, anem al gra. Evidentment, nosaltres som persones voluntàries, per tant, som associació sense ànim de lucre, volem continuar-ho sent i, evidentment, sí que demanem que les persones es puguin fer socis i sòcies perquè ens ajudin a tirar aquest projecte endavant i fer-lo créixer. I, evidentment, poder-nos dotar de més recursos, sobretot per les recollides, però també per la seguretat. Com es pot fer? Estem molt, molt actives a les xarxes, tant a Instagram com a Facebook. Tenim un correu electrònic, que és associaciovallverda@gmail.com, i tan sols amb una quota mínima de 20 euros l'any, doncs podeu ajudar moltíssim. A més, us regalem una samarreta fantàstica amb el lema de l'associació, que és "No és la meva merda, però és el meu planeta", perquè és una mica el que ens defineix. Molt bé, doncs escolta, moltes gràcies, moltes Anna Girbau. Gràcies a vosaltres. Ojalà la Vall Verda hagi de desaparèixer d'aquí un temps. Seria l'objectiu, seria l'objectiu. Desaparèixer com a locació de recollida, però sí. En tot cas com a entitat que faci pedagogia, això no ha de desaparèixer mai. Però sí, sí. La part aquesta, sí, sí. La de recollir la merda de la gent, ojalà que d'aquí un temps puguem dir, escolteu, senyors, hem aconseguit, no? Objectiu aconseguit. I tant, moltíssimes gràcies. Gràcies per acompanyar-nos. Nosaltres tornarem un altre dia, esperem, amb menys temperatura com la que hem tingut avui, però la veritat és que el paisatge és magnífic. Des de la Riera de Sant Pere us diem adéu-siau.